bé. La veritat que estem fent previsió, estem per damunt de... Estarem a millor 3.300, o sigui que ja estem a una bona xifra. Inclús, claro, a falta de 3 dies, pues estem barallant la possibilitat de tornar a agafar samarretes. ¿Vale? Vam anar ahir dimecres a buscar samarretes i estem pensant dijous, divendres, e intentar fer la última agafa de samarretes, perquè en este cas les talles més grans, com ja la L, i XXL s'ha acabat, XL queden molt poquetes i les L s'estan acabant. Entonces, l'únic que estem intentant és per l'últim dia, que en este cas seria el dissabte, pues poder... Quan arriba la primavera, la Marató Popular de Vinaròs es converteix en una iniciativa força participativa arreu de les nostres comarques. En això val a dir que este matí hem estat a la seu del Consell Municipal d'Esports, al mateix pavelló poliesportiu municipal de Vinaròs, on el ritme d'inscripcions era frenètic. De bon dematí ja eren més de 3.000 ens inscrits, per lo que Nacho Chaler, com a tècnic en esports de l'Ajuntament vinarosenc, ens ha atès allí a la mateixa seu del Consell Municipal d'Esports i ens ha donat tota mena d'informació respecte a la Marató Popular de Vinaròs a celebrar el pròxim diumenge. I aquí a la seu del Consell Municipal d'Esports, com pot passar la gent? La gent pot passar de matí, estem a partir de les 9 fins a les 2 de la tarda, ¿vale? I després a partir de les 2, en este cas seria a partir de les 3 i quart que estava en el pavelló, pues tenen a la mateixa, al mateix espai, en este cas l'oficina no, sinó el pavelló que està al costat, la possibilitat d'inscriure fins a les 10 i mitja de la nit. O sigui que l'horari és ampli perquè la gent pugui passar a inscriure's. Veiem que la gent té poca pereza de vindre aquí, no? No... A veure, sí que ens ha fet algun comentari. De fet, hem estat parlant amb la regidora que de cara a l'any que ve intentarem ubicar un espai més cèntric, igual pot ser la zona del mercat, plaça d'Ajuntament, per a que la gent no tingui que desplaçar-se fins aquí al pavelló, però la veritat que tot i això la gent està venint. Tenim, esta setmana és l'última setmana i és la locura. Dilluns més de 400 inscrits, dimarts prop de 300, dimecres el mateix. O sigui, si seguim el ritme este, jo crec que ens tocarà agafar samarretes, perquè ara de fet ja tenim unes 4.300 samarretes. O sigui que anem en previsió de superar les xifres de l'any anterior. Explica-nos el recorregut. El recorregut, pues mira, justament el tinc aquí, és exactament el mateix de l'any passat, ¿vale? Sortim des de la plaça de l'Ajuntament, ¿vale? Més o menys a l'altura de la plaça Terreixos ja donarem la sortida llançada, ¿vale? Vam estar medint els quilòmetres exactes i ja els tenim ben definits, pugem pel carrer Pont, arribem fins a l'Avinguda Llibertat, en direcció cap al centre, arribem fins a Maria Auxiliadora, l'Avinguda de la Piscina, ja pugem en direcció al cementeri, ¿vale? Passat el cementeri fem el desviament que és en contradirecció de la circulació normal de vehicles en direcció a la zona dels instituts, ¿vale? Arribem a la zona de l'institut, fins a la zona de l'hospital, tota aquesta zona, recordar que la gent ha de circular sempre pel carril de la dreta, hem de deixar sempre un carril lliure per a les possibles emergències. Arribem a la zona de la pista d'atletisme, que és el quilòmetre 5, que és la meitat del recorregut, on tenim l'habituament de les aigües. Sortim cada baix cap a la zona de Carrefour i ja ens fiquem pel caminet que dona a la zona de Capçades. ¿Vale? Important tota aquesta zona, que és després de la pista d'atletisme, on la gent li donem les botelletes, s'ubicaran papeleres perquè la gent pugui tirar la botelleta dins la papelera i no plena el recorregut de botelles, que és una imatge una miqueta no bonica per este dia. Pugem per la zona dels Capçades. Recordar a la gent que no faigui les dreceres que fan sempre, intentar arribar fins a la zona del Saladero i ja anem fins a Ferrer de la Torre en direcció a l'hotel Vinaròs, en este cas el riu Vinaròs, l'hotel nou, ¿vale? Baixem cap a la zona de la plaça de Bous, lo mateix, demanar a la gent que intenti no fer l'atajo per detrás de la plaça de Bous. Recordem que s'estan ahorrant 100 metres, 50 metres i realment això no porta a cap lloc, ¿vale? Anem en direcció al port i aquí és on tenim la novetat d'aquest any, que l'arribada no és al port, sinó que enfilem tota la zona del passeig fins a l'entrada del Fora Forat, que és l'arribada d'aquest any. D'aquesta manera, el que aconseguim és tindre un circuit de 10 quilòmetres on la gent que fa marca, que corre i que vol tindre un resultat, pues té aquesta mesura que els permetís tindre una miqueta el control de la cursa. Deu ser una mica fortet durant aquests dies, per la vostra.
Sí, la veritat que estem tancant cosetes, està a punt d'arribar-nos l'arc de meta que hem comprat nou, ¿vale? És un arc espectacular, que ja farem la presentació justament en esta prova. Estem tancant el tema de les samarretes perquè com la gent té la costum d'apuntar-se a l'última hora, pues sempre hem d'anar fent previsió de samarretes. Estem tancant el tema de la fruita, en brigada, en policia estem tancant tot el tema del recorregut. Els voluntaris estan venint estos dies a agafar les samarretes de voluntaris i a buscar la seva ubicació. Recordem que tenim més de 100 voluntaris dels clubs. I la veritat que són anar tancant cosetes, ambulància, serveis, una miqueta tot el que se necessita. I en quant a la gent de la comarca també veieu que participa. Sí, esta prova, com sempre hem dit, és... La fem aquí a Vinaròs, però és una prova de tota la comarca, perquè ve gent de tota la zona, Benicarló, Alcanar, i la veritat que estem molt contents. És una miqueta la idea, és una prova molt popular i el que volem és que participi tot el món, ja sigui de Vinaròs o de la zona. Home, el donar-li l'arribada fora a Forat Port dona un aire nou a la façana marítima, no? Sí, la veritat que és una de les coses que vam pensar i sobretot perquè des de la zona de l'arribada se veu clarament tota la zona del passeo i la imatge de quan arriba la gent, els que corren primers va una miqueta més estirat, però quan ja arriba la gent que va caminant, tota la imatge del passeig en la gent, en samarretes de color fúcsia, la veritat que serà espectacular. Per cert, pot ser una imatge de color rosa, no? Sí, sí, és la idea. La idea és això, és tenyir Vinaròs del color fúcsia, rosa, per esta prova. Doncs mira, Nacho, moltes gràcies i el diumenge ja ens veurem. Acabarem d'encoratjar la gent per la part que ens toca. Moltes gràcies a vosaltres i recordar que l'últim dia d'inscripció és el dissabte a la plaça de l'Ajuntament, de 10 a 1. Allí tindran l'última oportunitat per agafar samarretes. La gent que no agafa samarretes perquè no li ha donat temps o perquè al final ha decidit sortir, no hi ha cap problema, que vingui. L'únic que a l'arribada sí que separarem la gent que porta samarreta, que tindrà la seva fruita, la seva aigua i el seu caldo, i la gent que no porta samarreta només tindrà aigua.